Segons les dades de la Secretaria d'Universitats i Recerca, en les darreres dècades les dones representen gairebé el 60% de l'alumnat que cada any finalitza estudis superiors. Malauradament, aquesta dada no té correspondència al mercat de treball. La participació de les dones en el mercat laboral encara dista molt de la dels homes. La desigualtat, de fet, es manifesta en el moment mateix d'accedir a la feina. A Catalunya, les dones majors de 16 anys representen el 52% de la població. Tanmateix, a partir de les dades del dossier estadístic Les dones a Catalunya de l'any 2019, la taxa d'ocupació, percentatge de població activa ocupada, o dit d'una altra manera, que treballa de manera remunerada, és del 54,2%. Per sexe, un 59,3% en el cas dels homes i un 49,5% en el cas de les dones, el que suposa 10 punts de diferència. L'escassa presència de les dones és encara més evident en determinats sectors. En els camps de la ciència, la tecnologia, l'enginyeria i les matemàtiques, coneguts en anglès per les sigles STEM, les dones representen només el 25%. També àmbits com la construcció o el disseny estan ocupats per homes, justament al contrari que l'educació, la sanitat o els treballs de cura i de la llar, on hi ha una aclaparadora presència de dones. S'observa, per tant, que hi ha una clara segregació en el mercat laboral, amb sectors molt masculinitzats i sectors molt feminitzats. És el que s'anomena segregació horitzontal. A causa d'aquesta segregació, les dones, en general, es concentren en sectors vinculats a la cura o als serveis, amb un baix reconeixement social i una inferior remuneració. Els homes, en canvi, es concentren en sectors més valorats socialment i, en general, millor remunerats. A la segregació horitzontal se li suma l'anomenada segregació vertical, és a dir, que la presència de dones i homes en càrrecs de responsabilitat i presa de decisions dista molt de ser paritària. No és estrany trobar imatges com aquestes. Segons l'Observatori Dona, Empresa i Economia de la Cambra de Comerç de Barcelona, el 66% de les empreses catalanes no té cap dona en el seu equip de direcció. Aquesta mínima presència de dones en llocs de responsabilitat i presa de decisions no només es produeix en l'esfera de l'empresa privada, sinó que s'estén a tots els àmbits laborals. També a llocs com la universitat i sector públic. Aquesta imatge il·lustra a la perfecció el concepte de segregació vertical. Així, les dones es troben sota un sostre de vidre, una metàfora que explica les barreres intangibles i invisibles que obstaculitzen l'accés de les dones als nivells de decisió i responsabilitat. Un sostre de vidre que cal trencar. En el següent vídeo t'expliquem més reptes que tenim per endavant.